Què dius? Que una dona que s'assembla a mi, ell s'ha endut la buca? Encara no està confirmat, però es veu que just abans de la catàstrofe del Barrosse vam veure una dona caminant per l'aigua. D'això... Ei, sap cap a on han anat les dues noies que hi havia aquí fa una estona? Dues noies? Una amb els pits grossos, que sembla que tingui pocs dits de front, i una dona alta i freda amb una cara molt inexpressiva. Ah, sí! Han anat cap allà. Gràcies! Què és això? T'ho regalo. És per mi? Oh. Que maco que és! Tu què vols, Buki? Eh? Aquest penjoll farà realitat qualsevol desig que tinguis. Ara digue'm el teu desig més íntim. Oh! Ho sento molt. No sé ben bé què és el que hauria de dir. Què vols dir? Dic que el meu desig... Ja s'ha fet realitat. Així és que te'l torno, aquest penjoll tan maco. No tens desitjos? De debò? Buque! Xiu! Buque, corre! Ara aparta't aquesta dona! Per què? Fes-me cas! Just a temps. Però la Lota... és forta. Aviam, qui ets tu? Pare Xu, sisplau, aquesta noia, la Lota, no és pas... El manipulador d'ombra Xu. Em sembla que ja deus saber qui sóc, jo. La sensació... Ara, escolta, ets amiga d'en Mijael, tu? Si ho ets, deixa estar la boca i ataca'm directament a mi. Ah! És el teu desig? El meu desig és simplement protegir aquest món de tota la gent com vosaltres. L'ombra és la força que et serveix per fer-ho, llavors? Una ombra d'atac? La Lota és un ésser superior? O què? Fusionem-nos! Però... Tu, per complir els teus desitjos, sempre obligues els teus companys a lluitar? Què dius? L'únic elegit ets tu, Xu. Les teves decisions no s'han de prendre mai a la lleugera. Aquesta... diu exactament el mateix que deia aquell. Abans que res, has de saber que jo no hi tinc cap interès en tu. Però si em dius que el teu desig més íntim és lluitar, ja lluitaré amb tu! Que té. Va, Xu! D'acord! Ah! Ho has entès, ja? Se t'està posant a prova, com a l'únic representant de tot aquest món. No t'inventis coses! Desgraciat! Oh, para de morir-te! L'únic objectiu d'aquestes proves que estàs passant és aquest. Quines proves dius? Se't posen proves a través de les escates de drac que s'alimenten de la força dels desitjos humans. Oh! Ho sabia. Tot el que ha passat fins ara ha sigut obra vostra, no? Jo podria dir que no. Al cap i a la fi, el que s'encarrega d'això és en Mijael. Ara veuràs. Deixa'm dir-te una cosa, però... en Mijael no para d'observar-vos, feu el que feu. Me l'he trobat fa una mica en aquells aiguamolls. És molt possible que encara sigui per aquí, però... Gràcies per la informació. Però abans et toca lluitar, tu! Només que en tinguessin ganes, qualsevol de nosaltres us podria vèncer quan volgués. Prova-ho si n'estàs tan segura! Drac Blau, endavant!
Com podeu veure, és molt possible que jo representi un perill enorme i desconegut per tots vosaltres. Lota, no! Però les coses no sempre són tan senzilles. En totes les proves hi ha amagat sempre un significat desconegut. Per això heu de pensar el significat i llavors prendre una decisió. Proves? Decisions? En Noi també vull que li feu saber. En Noi? Ei! Espera't aquí un moment! Manipulador d'ombres Xu, tu ets el nostre elegit. És igual tot el que pensis. No et podràs escapar de les proves. Oh. Ostres! I ara què deuen Maru fer els altres? Ah! Hola, Maru tothom! Va, que marxem, Maru Maru! Marxem? I on Maru anem? Aviam si trobem en Mikhael. Si acosto els dits fins a l'esquena. Fa molt de temps que l'energia no flueix i em pregunto com pot ser. Veig que tot sol estàs patint, no sé per què. Has intentat tancar ben fort la porta tu i jo, i vull les teves mans que em prenien suaus i grans. Les vull tenir un cop més.